Nosaltres el que volem és l'amnistia. Avui és un dia d'alegria, d'alegria especialment per als que hem sortit de la presó i per a les nostres famílies. Però l'alegria no és complerta, no ho és, perquè nosaltres el que volem és la fi de la repressió, que totes les persones represaliades puguin sortir al carrer com nosaltres, lliurement, sense por a res, que els exiliats puguen tornar. Però això d'avui és un pas cap en aquest camí. És veritat que no és una gran victòria, però és una victòria.